Sí, doncs jo sóc Maties Masarico, nascut el 8 d'octubre del 1948, a Millars, al Rosselló, d'un pare i d'una mare refugiats polítics de la Guerra Civil. Mon pare passat el febrer del 39 i ma mare el desembre del 47. Es van retrobar doncs, a Millars i vaig néixer l'any següent. I un germà més jove, 2 anys després, però ja tenia 2 germanes nascudes a Tamarit de Llitera, el 34 i el 37. Doncs això ve d'aquí que la família s'ha fet en 2 trossos amb tots aquests problemes que centenars de milers de gent han compartit. I jo i mon germà, doncs, 2 anys després, vam viure sempre a Millars, al Rosselló, una vida prou tranquil, molt modesta, perquè obrer agrícola era el pare, i doncs hem estat acostumats a viure un poc com vivien a Tamarit de Llitera, que també eren pobles petits pagesos, i vam Teu pare anar... era de Mon Tamarit, pare era era de nascut a Tamarit. Tamarit de Llitera i ma mare nascuda a Sagunt. A Per això que segon, jo sóc sí. català per les vores, dels països catalans. I doncs ella va anar a parar més tard a la joventut a Tamarit, amb els seus pares que van emigrar, passar del País Valencià fins a Santa Coloma de Gramenet, que un parell de germans de ma mare eren allà, i després van anar a parar a Tamarit i han fet la vida allà. Doncs tot això ha fet que jo vaig néixer sense saber tota aquesta càrrega que tenia a sobre. Jo vaig estar uns quants anys, però aquí teníem la sort que en aquella època tothom parlava català, era un poble rural, a Millars. Doncs ells només van haver de canviar algunes coses del dialecte de Tamarit i adaptar-se i podien comunicar. Van aprendre de francès, però parlàvem amb dificultat. Podien llegir francès també, però no han estudiat mai en escoles. Doncs han anat fent així. I nosaltres, en català, jo, fins a que vagi a escola maternal, fins als 5 anys, jo no parlava pas francès. Parlava català, perquè tothom a la família parla català. I després, un cop que vaig anar a l'escola maternal i després a primària, llavors vaig comunicar com tothom en francès. I els pares em van deixar parlar francès a casa. És a dir, que parlaven francès, ells parlaven sempre en català, de tant en tant en castellà amb una part de la família amb qui podien comunicar, i jo la seguint i escoltant, jo ho tenia a dins ja des de petit, i és només després, a l'adolescència acabada, que em va pessigollejar el problema. Vaig dir, però tu ets català, ton pare i ta mare de països catalans parlen català, és la llengua bàsica, i per què tu ho has deixat, per què no ho vas recuperar? I llavors vaig tornar a parlar català amb la família, primer la família de Tamarit de Llitera, encara quedava, tinc un oncle, cosins allà, tenia. I doncs es va fer naturalment, però barrejat també amb l'inquietud de fer alguna cosa diferent, perquè havia anat a parar després d'estudis a Blois, que és ben bé el Val de Loire, a França, doncs, la famosa ciutat del Francesc I. I allà, és allà que vaig veure, al cap de... vaig anar allà, doncs, el 72, no, el 69, 1969, després del servei militar, i al cap de 3 anys, el 72, em vaig casar amb Bernadeta, que és d'allà, doncs, i llavors ja de seguida vaig tenir ganes de tornar al país. L'ofici era tècnic agrícola, havia fet estudis Tu vas estudiar agrícoles agricultura. de tècnic superior agrícola al costat de Tolosa, i vaig anar per allà perquè no era pas era per cultius de gran superfície, cereals, coses així, doncs no era pas per aquí els arbres, la fruita o l'hortalissa. I allà, de seguit, al cap de pocs anys, vaig tenir ganes de tornar. M'interessava per la música, ja guitarrejava una miqueta, feia uns pocs anys, a partir de 18 anys vaig interessar-me, tenir ganes de cantar coses com en Brassens o així. I la música tradicional va entrar. Primer la música folk americà, que era a l'any 70, i sud-americana, que era el pic del revival, com diuen ells. I de seguit vaig dir, però tu d'on vens?
Donc, no tens coses a casa teva, i vaig interessant per la música tradicional catalana, i a partir de l'any 73-4 vaig començar vinguent aquí de vacances a la llibreria catalana, on era encara el Jordi Pere Cerdà, l'Antoni Cairol, que tenia aquesta llibreria, i vaig començar a comprar llibres, vaig comprar cançoners de Terra Nostra del Ramon Gual, amb les cançons tradicionals catalanes, i anar aprenent coses així, primer cantant amb guitarra, i després em vaig interessar ràpidament pels instruments tradicionals catalans. Doncs havia començat a mirar un poc el flabiol, però no gaire encara. La cultura biotònica era molt marginal a Catalunya, però... I vaig estudiar tible 5 anys amb el Max Abart, al Conservatori de Perpinyà, perquè volia estudiar l'inxo doble, veure com era, i llavors jo vaig començar a tocar una miqueta de gralla, tarota, i el flabiol, i ja des del 80... ja m'interessava, vaig començar a fabricar el meu primer flabiol amb un tio que tenia un torn de mató, amb una broca de cua de porc, saps, d'aquestes carrulades, que em va foradar un tros de boix, i vaig fer el meu primer flabiol així. Després funcionava prou bé, i després ja a partir del 83 vaig venir a actuar a Vilanova i vaig encarregar un flabiol al Pau. I 10 anys després li vaig prendre un altre, una miqueta més perfeccionat, perquè els seus primers encara hi havia coses a fer, i anar fent així. I doncs, estic barrejant una miqueta. No, de pressa, Sí, estic barrejant una miqueta. Doncs dic que com vaig tornar d'allà, tornar de Blois, i vam... L'any 72? L'any 75 vam tornar, 75. El desembre del 75, el 2 de desembre. I vam anar a parar a Taurinyà, on vam viure en una casa vella durant 40 anys. Aquí fa poc, fa 5 anys i mig que som en aquesta casa. És una casa vella també, però arreglada una miqueta. I doncs, feies feina? Doncs, quan vaig arribar aquí, començava... Jo havia decidit ja no treballar més de tècnic agrícola. M'interessava fer música, però no era pas un somiat truites totalment. Sabia que per viure, amb dos fills i després la tercera, el 77, calia per fer, com diuen a França, bullir l'olla, calia doncs una miqueta de diners. Doncs he fet feines del camp. He anat a podar la vinya, a fer bremes. També he estat, potser un any, emplegat a mig temps, emplegat municipal del municipi de Codalet, gràcies al qual, doncs, anar a netejar les seques, a pelar un poc d'arbre per aquí, o fer, excepcionalment, un clot al cementiri, ajudar, coses així, i ja estava aprenent. Mentre m'estava arreglant la casa, perquè hi havia tot a fer, durant 8 mesos vaig fer només arreglar casa. I llavors vaig començar de poder actuar una miqueta més. Concretament, doncs, dins l'ordre, vaig connectar amb el grup Guillem de Cabestany, que no era pas un grup de músics que tocaven junts, era un grup, com diríem, cultural, i hi havia el Miquel Mallol en aquest grup, que ell és advocat i també defensor de la cultura catalana, i alguns cantants de Nova Cançó. Perquè vaig entrar per Nova Cançó, hi havia ja el Jaume Figuerola, que havia fet la Gram, el Pere Figueres, dels primers, Jordi Auvernia, Antoni Ortega, que venia del sud, Reinaldo Díaz, i jo m'hi vaig afegir 2 mesos abans del Joan Pau Giné, potser, i llavors a partir del febrer del 1976 vaig començar a actuar com a petit cantant de Nova Cançó. Penso que devia ser a Banyuls la primera vegada que vaig actuar, i sempre sol, i llavors cantava amb guitarra, després tocava un poc de banjo també, un poc d'harmònica, amb molta influència, si vols, del folk americà. Pete Seeger i companyia. Més o menys, sí, i al mateix temps, doncs, ràpidament vaig passar d'un repertori de Nova Cançó estricte a compartit amb la música tradicional.
Perquè el repertori aquest de nova cançó, hi havia cançons teves, feies cançons? Sí, sí, i en el meu primer disc hi ha la meitat de cançons meves i la meitat de cançons tradicionals. Les meves eren o bé totalment meves o bé poemes musicats, com el Francesc Català, per exemple, que vaig musicar uns poemes, i d'altres, però que no van passar editats, perquè vaig anar doncs, fent de cantant més ràpidament cap a la música tradicional i a partir de l'any 80-81... Per què? No, m'agraden molt les músiques tradicionals en general i havia escoltat molta música tradicional americana, irlandesa, francesa també, que era també el revival francès, i n'havia sentit una miqueta de Catalunya poc i d'Espanya, en general, Sud-amèrica, i vaig veure que m'interessaven més els instruments i aquesta música que no pas, no era pas prou intel·lectual per fer el paper de cantautor estricte i fer només això. M'interessava sentir-los, però ja veia que no podria pas fer gran cosa en aquest camp i m'interessaven més els instruments. I doncs és per això que em vaig decantar llavors totalment a la música tradicional i aprenent i escorcollant, i no he fet mai col·lectatge directe de camp, treball de camp, recollir coses, perquè aquí ja vaig jutjar, potser que m'equivocava, que ja en aquests anys 76, 7, 8 s'havia estroncat la font dels informadors per aquí, per coses interessants. Si vols, la vintena de cançons més conegudes per aquí ja eren recollides ja feia 100 anys. I, doncs, i aquí no coneixia cap tio que toqués cap instrument tradicional tampoc. El Sacaire ja feia des del 1914 que s'havien extingit, no hi havia ningú que tocava acordió diatònic, ni flabiol si no és gent de cobla, ni violí tampoc, ni res. Doncs vaig dir, bon, faré el meu, jo muntaré, sí, i vaig dir, ara vaig estudiar una miqueta tot el que hi havia de repertori per tota Catalunya, perquè ja ho veia que aquí era molt estret, molt petitet, i m'interessava més que no pas Catalunya Nord, Catalunya en general, i les Balears, i el País Valencià, tot això. Doncs vaig començar a comprar cançoners i l'acostumari de la mà dels cabells per allà i altres coses, i material, i a poc acumulant repertori de cançons, en aquests petits reculls de col·lecció Esplai, no sembla que o els Quatre Vents, o no sé, d'aquestes coses que havien fet el Xesco Boix i tot, i amb altres... I el grup de folk, i doncs tot això per fer material, i després la font del segur va ser... vaig anar a casa d'en Gual a escorcollar el cançoner, l'obra popular del cançoner, perquè que ell tenia ja fa temps, doncs, i després... Tenia coses de l'obra popular. Tenia els llibres ja... potser del temps de son pare. Els llibres que estaven editats. Els llibres editats, que els llibrassos i així, que vaig a escorcollar, apuntant, recopiant a mà coses, i després el costumat el tenia també, el vaig comprar només a principis dels anys 80 a Barcelona, a poc me'l van enviar, i doncs fent repertori i aprenent instruments, perquè ràpidament, a l'any 81, vaig comprar la meva primera cornemusa, que era una gaita de Campa Ramon, perquè llavors anava sovint com podia a Barcelona, quan actuava no gaire, anava a Barcelona i veia les botigues de música i anava a casa del Panxito o del Marimon, i aprofitava per fer repertori i no pas només cançoners estrictament catalans, però també totes les províncies d'Espanya, per exemple, material que m'interessava, però segur personal per jo era repertori de música tradicional catalana, instrumental o cançons. I doncs vaig començar a treballar el flabiol, el Max Abad me'n va deixar un que tenia antic, encara de no sé si era d'en Pardo, dues claus, sí, que ell, en Pardo, feia els tibles i tenors, són els que tenien per llogar al Conservatori a Perpinyà. I un cop flabiol, doncs era més o menys, acabava de comprava un acordió diatònic i vaig interessar-me molt per això, perquè ja el coneixia de la banda de la música tradicional francesa. I després vaig afegir doncs, la cornemusa al cap de pocs anys, quan sabia que el Javi Urriós havia començat de fabricar, i després, com se'n diu... Jordi Tomàs i Cucurull, sí, que és ell que em va fer el meu primer sac, devia ser 83-84,
i que vaig patir una miqueta perquè llavors eren, no eren pas ben acabats i sort que te calia retocar. Tots eren així, vull dir, els primers... Si hagués de tornar a escoltar com sonaven els tradicionaris els primers anys, a partir del 88, les gralles i els sacs primers, si el músic no s'ho arreglava, malament. I doncs vaig anar tocant això, aquests instruments, tot cantant amb guitarra. Al començament havia ficat un poc de guitarra acústica, guitarra folk, perquè vaig tenir la sort de poder fer guitarres quan estava per allà dalt per un bon constructor francès a París, el tio que feia les guitarres d'en Brassens i altres, i de molta gent d'aquest medi de cantants i músics, i vaig fer servir això, però ràpidament vaig dir, però no, la guitarra, pues, si no és per acompanyar una cançó, no té res a fotre amb la música tradicional catalana o dels països catalans, en general, jo sé que tothom l'utilitza després, però si has de tocar amb un instrument només i no és melodies instrumentals, no es posa amb una guitarra, que ho faràs. Doncs vaig començar a fer coses sol, primer amb aquests instruments que tocava, i cantant algunes cançons, i després anar adquirint repertori, també m'interessava la música medieval, doncs també vaig escorcollar el material que podia trobar, i tenia un tamborí de cordes que em va fer un petit factor occità que començava a fabricar instruments, doncs, i amb això, amb el flabiol i tamborí de cordes, ja sonava més medieval, com ho fan la gent, els occitans, m'ha sigut del sud de Gascunya, per allà, i anar fent, i a poc a poc, al començament actuava per aquí algunes cosetes de festes, de petites festes de pobles o associacions culturals o escoles, i anar fent doncs, aquest repertori, i ràpidament també vaig connectar amb el sud, com que anava també per Barcelona per informar-me i trobar coses, vaig començar d'actuar. Ja havia començat una primera vegada actuant amb un cantant que ja fa temps que no és més cantant, que era a Figueres, i un jove, notablement més jove que jo, ell cantava, i ara no em surt el seu nom. Son pare treballava en un hotel a la Jonquera, i llavors vaig començar a actuar per allà a Figueres, a Agullana, vaig anar a actuar a Agullana, i després una vegada, no sé, a Mataró, cosetes així, i després llavors va engegar molt més quan va començar el Tradicionarios. A partir de l'any 88 jo vaig participar, a partir del 89, i després molts anys seguits com a representant de Catalunya, esclar, perquè no n'hi havia gaires a llavors. I doncs jo i el Paraire vam ser també dels primers. Vols que recapitulem un moment? Sí, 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 no, segur. Perquè hi ha molta informació. Massa. No. Pots tallar-me amb una qüestió així, que vagi a lo que vols, que no sentia. No, perquè si no jo surt aquí com a... I no m'he pas preparat, no m'agrada pas preparar les coses. Surten així... Només he mirat això, si vols, però sé que encara em recordo d'unes dates, però després de l'actuació no me'n recordaré pas de totes les actuacions, però vet aquí. O sigui, tu, el que és el flabiol, el vas aprendre, qui et va ensenyar? Jo, és que a part del tible, tots els instruments és autodidacte, amb mètodes, quan hi havia... sobretot en guitarra, vaig estudiar guitarra picking, blues, folk americà, amb llibres que jo no llegeixo en anglès, però vaig aprendre algunes paraules per entendre de què parlaven aquests llibres, i tots els instruments és igual. Solfeig, només sabia 7 notes que m'havien après al col·legi en 4 anys, saber llegir de do a do i encara lentament, i doncs a poc a poc aprenent-ho tot sol, i al cap d'un temps saber escriure coses prou senzilles també, o transcriure, però ha estat molts anys com estudiant, en 4 anys ho hagués fet, però en música popular sovint ja no parles ni de solfa, és músic sense solfa, però jo m'interessava per poder llegir tot el material que tenia a l'abast, i poder apuntar jo si tenia algunes composicions
coses que... Doncs, sí. A Catalunya Nord no hi havia altres músics populars, no sé si hi havia músics de quan, cobla, no? Músics de cobla, sí, hi havia moltes cobles ja. Però no hi havia massa però, contacte amb aquesta. No, diguem, perquè era, per mi i per molta gent ja era un món d'una música més sàvia, si vols, més culta. Doncs calia saber de música, calia saber de solfa, calia haver estudiat els instruments per poder tocar. Jo vaig estudiar 5 anys al Tible, però no he actuat mai en cobla, perquè no era pas... No m'agradava la música de cobla, si vols, però actuar aquí enmig d'això era massa parcial, si vols. Jo no podia contentar-me d'aquesta cosa que era fer ballar serrans, principalment, o fer alguns concerts. I tampoc penso que no hagués pas estat un molt bon Tible. Penso que no hagués fet l'ofici de segon Tible, però... i me n'hagués cansat, doncs, i he anat a... Bé, doncs ves, explica'ns els grups que vas anar... Doncs aquí... primer, en pla, sí, doncs ara, primer, doncs, actuant com a cantant d'una nova cançó, tot sol, o en el marc de... en diferents pobles, en el grup Illenc de Cabestany, que cantava la Pere Figueres, el Toni Ortega, el Jordi Auvernia, després jo, després va entrar en Jaquet, també... abans que anés més tot sol en Joan Pau Giner. Després se'n van afegir uns quants que els vaig vorejar, però tampoc no ens coneixíem pas excepcionalment. Hi havia una dotzena en moment de cantants de nova cançó, però quan em vaig de cantar vaig començar durant uns anys a fer coses de música de sonat, tot sol. I després, fins que trobi que el Gual, el Ramon Gual, el pare, donc, que fa la revista Terra Nostra, em va proposar, havia començat a tocar amb el seu fill a l'universitat, segurament ens havíem conegut catalana, vida catalana, estiu, vull dir, no pas amb ens havíem conegut amb el fill i doncs va començar a acompanyar-me, vam començar a fer coses junts i va proposar el Gual de fer un disc amb Terra Nostra on cantaria jo acompanyat pel seu fill. Doncs vam fer, llavors encara cantava encara coses de nova cançó, vaig fer, doncs, com he dit, sí, la meitat, una cara de cançons personals, de nova cançó, i l'altra cara de cançons tradicionals. I llavors ja amb guitarra folk, guitarra de dos cordes, amb mandolina, banjo, harmònica, tota, perquè se'n deia, i em vaig posar a la vora del folk. I era ben bé. Era ben bé això, era aquesta transició que vaig fer entre una cançó i la música tradicional, encara influenciada per la música folk en general. I després doncs, vaig actuar una miqueta amb el Ramon. El paraire a partir dels finals del 81 s'hi va afegir i després va venir, potser el 82 o 3, quan va marxar el Ramon Gual, va venir l'Ala Cabanis fins al 85. Vam ser 2 o 3 anys junts i vam actuar doncs, fent aquest trio, que ell també era autodidacte, com el Joan Miquel. Ell cantava sobretot l'aran, un poc de percussió. És el trio que va venir. Sí, el trio que va venir l'any 83 a l'estival. Sí que jo, segur que si es pogués escoltar una gravació diria, collons, hi havia feina. No, hi havia coses bé, però d'altres... Sembla que hi deu haver algun, com a mínim una peça d'algun disc. Potser sí, potser sí. Potser sí. En tot cas, sé que em sembla que havia actuat amb el meu flabiol que m'havia fabricat de boix. L'havies fabricat? Sí. Sí, havia intentat copiar un poc el que m'havia deixat el Max i anar cercant. I després vaig deixar córrer, era només així, puntual. I després doncs, va durar fins al 85 amb l'Alà, que va marxar, perquè ell era ebenista, vivia llavors on es tornia bastant lluny, i després va anar a parar a costat de la Jonquera, doncs a la frontera, i després va anar a parar amb la seva companya, que era de la regió de Lleida, ell va anar a parar al costat de la Jonquera, i després va anar aterrat a Molló. I doncs, llavors va voler deixar i vam continuar amb el Joan Miquel Paraire a duet fins a l'any 89. I llavors ho vaig deixar perquè per mi se'm feia una miqueta feixuc, perquè semblava que estava sempre estirant una corda, perquè ell feia el que podia, però
Tenia moltes, vull dir, moltes coses, que no anava prou de pressa per mi, si vols. I doncs, en passant, puc dir que després que ens vam separar, per això que vaig voler separar-me, ell va fer més coses perquè és un poc com si havia estat prohibit, inhibit per jo, perquè ell tocava violí, bàsicament. Sobretot havia fet fiddle irlandès, li interessava això, i doncs va aprendre el repertori, el que li comunicava, i després va tocar també un poc de flabiol, un poc de sa, però sobretot va fer el seu camí. Després van fer un duet crescendo amb el Ramon Gual, amb qui havien tocat abans. I doncs estem aquí al 89, continua a tocar tot sol, i el 91 havia encontrat un, per aquí al Conflent, justament a la vora, un músic que tocava acordió diatònic i tocava coses de diferents països, de coses de França, també de països de l'est, coses senzilles, però... I doncs a ell interessava, vam començar a fer coses, i després, si era interessat, li vaig aprendre peces de repertori català i vam actuar per aquí o pel sud una miqueta, sobretot per aquí, durant uns anys, i es va una miqueta estroncar quan vaig entrar amb el grup Guillem de... el grup Ministris del Rosselló, on vaig entrar-hi a finals del 94. Hi havia el Frederic Guisset, Vicenç Vidalú, Libes Gras, i no tenien sa caire. Llavors eren interessats, i doncs jo també era interessant, encara que el sac que tenia. Llavors no era pas encara gaire terrible, però van tenir al Museu del Cinc de Seret una còpia d'un antic que van retrobar i que pensen que era d'aquests mestres fabricants del segle, de la, com, el que va perfeccionar la tenora o el fill. Sí, eh? Turon. Doncs vaig tenir un instrument que amb el seu constructor vaig poder mirar coses i vaig haver d'arreglar una linxa, segur, coses així, perquè no era pas temperat, però vull dir, per adaptar, per tocar amb els instruments, que li, va, doncs he fet el que fa tot músic del sac, s'ho arreglava una miqueta les linxes, ho corregia algunes notes. I era el teu sac? Era Claude Girard, un factor francès que feia sobretot... conegut per fer bones còpies d'instruments antics, però ella era, i és encara, encara deu fabricar algunes coses, també enfocat només amb la música antiga, amb el temperament antic, tot això, i Mercè en l'enciclopèdia aquesta, tot això, i que per ell tot era així, que tots sortien de la mateixa font, i és clar que no pots tocar amb un acordió diatònic si toques amb un quart de to més baix, un somidó, doncs diguem que el grall d'origen en si vam quasi sí, una miqueta més baixa, en la 404 vam fer pel Pau Riols flabiols, i jo vaig a la tarota i vaig fotre un tudell allargat, una canya feta amb una canya de baixó i coses així, per poder arribar a tocar el mateix to, i ràpidament vam canviar per passar el to 440 d'ara en do, perquè era més fàcil per tots els instruments i per connectar amb gent i per tocar amb instruments de so fixa com l'acordió diatònic. Doncs això va durar uns pocs anys amb el Vicenç, va marxar ràpidament el Vicenç, després el Frederic, i ens vam retrobar a final dels anys 90 amb el Libes Gras, un temps, dos, poc temps, i després una amiga seva, Valerie Malet, va venir, i ara vam fer fins al 2006 els Ministris del Rosselló a 3, així. I després allò jo vaig dir, ja plego, perquè era massa complicat per mi, i anar a fer assaig al costat de Libes, era Sant Miquel de Fluvià, doncs massa quilòmetres, i l'ambient també, que de vegades és difícil, no podia pas fer també exactament el que volia, però segur fèiem el repertori. Vam concretar aquesta cosa en un disc l'any 2005, Memòria, on vam tocar repertori de Catalunya del Nord, les cançons i instrumentals més coneguts que havia jo trobat en els cançoners de per aquí, i vam fer una versió, cosa senzilla, però que em semblava... Com havia de ser una música tradicional, natural, antiga, no pas fer new folk o arrels o tot això, que a mi pot ser interessant, però a mi ja no em convé, perquè
és una barreja, és quasi una world music, a mi no m'encanta pas massa, perquè el que hem de defensar no són pas les músiques dels altres afegides als nostres, hem de mirar de guardar les nostres, evolucionant, però fer, en tot cas, conservar viu, si és possible, aquesta música, també, que és autènticament catalana, amb el segur que li hem aportat personalment, perquè no podem pas pretendre fer el que feien fa 100 o 150 anys, no ho sabíem pas exactament, no és pas perquè la mare ja havia apuntat que això i que allò, el dolçó de la cornemusa, quan sentia sonar per aquí, anar fent així, i tot això arribant fins a 2006, on llavors vaig tornar a actuar tot sol, fins que em vaig jubilar a finals de desembre de 2008, per el que he dit, raons problemes físics, i un cansament també un poc d'algunes galeres d'anar lluny, fer molts quilòmetres, esperar molt, fer proves de so per sentir de vegades una restitució no gaire bona, com no pots actuar sempre en petites sales o capelles o petites esglésies, és així, doncs el so, el tècnic de so és molt bo per sonoritzar rock o cantar tu, però per les històries de música tradicional, l'equilibri i tot això, doncs hem conegut, ara ja són més bons els tècnics, s'han adaptat, però llavors ja hi havia aquestes dificultats. Doncs fet aquí el recorregut i, doncs, com ho deia, potser ho he dit abans, el 77-78, un passatge jo amb guitarra elèctrica en el grup rock i folk, però era un rock dolç i més aviat un rock a vegades sí, humor i nostàlgic i més romàntic, diguem. I va durar, teníem 20 anys menys que jo, quasi 10 anys per un i 20 per l'altre. No, és una cosa que m'havia interessat, perquè m'interessava també la música més moderna, però així només en català, fent cançons en català, que feia el Cris Gairol. I ho vaig deixar córrer per també centrar-me sobre el que vaig fer de música tradicional. I vaig començar paral·lelment, doncs, a partir de la fi dels anys 79-80, a escriure algunes petites melodies, com havia fet per les cançons a partir de l'any 74, penso, fer cançons. Després vaig escriure tonadetes d'estil tradicional, o d'estil tradicional català, o d'altres estils tradicionals, tal com sortia, i de fet sortia sovint aprenent els instruments. Quan treballava els instruments em sortia una idea amb tal o tal instrument, provava amb un altre d'aquí, i anar omplint quadernets, i de tant en tant després n'he fet servir alguna de música quan actuàvem, per fer ballar, per exemple, perquè fèiem concerts, animació de carrer i també ball folk. Fèieu molta actuació a la Catalunya Nord? Hi havia algunes, però diguem que era relatiu, perquè dic que no actuava pas cada 15 dies. No era pas tant, doncs, aquests anys actuava 20 o 30 vegades a l'any, una cosa així, En total, aquí a Catalunya Nord. Després va ser una miqueta més, però mai he corregut el catxet com alguns fan, perquè ja no és la meva filosofia, com tampoc mai he volgut ser assistit, ser intermitent a espectacle, amb ajuda d'això, jo dic, no, faig el que puc i ens muntem la vida de manera que pugui fer això, però no és pas qüestió d'anar a mendicar i a demanar ajudes i de viure assistit, fem amb el que podem fer. I nosaltres hem estat acostumats a les nostres famílies a comprar només el que podem pagar. Doncs hem fet així i ens ha sortit prou bé. No em queixo pas, hem passat més bé que els pares, tot treballant menys durament i sense passar guerres. Sense subvencions. I sense subvencions. Doncs aquí cal dir que hi havia sobretot les sardanes, als anys 70, senties les ballades de sardanes, que era el més popular, catalana, música catalana, sardanes. I alguns ballets folklòrics també, que n'hi havia a Perpinyà, en altres llocs, en altres pobles, poc sobretot a Perpinyà, i alguns també cantants un poc coral, un poc folklòric, i va arribar el Jordi Barra, fent, ell ja al mitjan dels anys 60, fent nova cançó, i després es va fer amb el Bueno, el grup amb Boli, propostes així. La Gram, ell va fer també amb el Jaume Figuerola
això doncs al mig any dels anys 70, el grup La Gram, que també va venir a actuar a la tradició. Ells, que eren uns militants, quasi tots eren de militància comunista i defensaven idees socials, i amb nova cançó adaptada al país, cançó de protesta i social, parlant de coses d'aquí, i també van afegir coses tradicionals. Sobretot també quan hi va entrar el Ramon Gual uns anys, doncs tenien també una part de repertori tradicional, però era arranjat de manera, diguem, més... més moderna, més de cantautor, més de varieté, com diuen a França, i que això doncs ja anava per un altre camí. Doncs hi havia aquests grups, hi havia els pocs cantants de nova cançó que actuaven com podien en llars, laics, en pobles, els que podien acollir per, i amb uns catxets de misèria, ben segur, perquè no podien pas pagar gaire, diguem, que n'hagués calgut fer 3 o 4 cada setmana per poder viure. No, doncs no era pas el motiu, els diners. I al sud hi anaven? I al sud no hi anava quasi ningú. Ha estat finalment el que ha anat més al sud, perquè feia música tradicional. Els altres fent nova cançó, Pere Figueres ha fet alguna petita actuació, el Jaquet també, però és un món tan difícil, i aquesta gent tenien un altre ofici. El Pere Figueres ha estat tota la vida vinyater. El Jaquet un temps va ser músic amb una orquestra d'aquí, club d'orquestra, cantant. Després va entrar a la ràdio França Rosselló, on va, fins a que es va jubilar, va treballar. Doncs ho feien, a més, no s'hi podien dedicar totalment. Hi havia també d'altres, Toni, me sembla que era, no, com se'n deia, Toni Montaner. També que hi havia alguns, ara no em recordo ni de segur la Gisela Barcelona, que ella sí és una de les que ha actuat més al sud. Coneixia el Rafael Subirachs a Vic i han fet coses junts, ha fet també música medieval. Ella ha actuat bastant, no? També treballava les terres amb els seus pares, això ho feien a més, però m'era impossible de dedicar-me a un altre ofici i fer això. No, perquè jo és cada dia que cavilava tot el dia, això, que no em donava pas a fer una altra cosa i pensant en altra cosa tampoc. Doncs, i com havia decidit de no entrar més en aquest sistema, doncs ha estat així. Una cosa un poc anàrquica, però mon pare era anarquista, doncs sempre he guardat... Sí, sempre he guardat una miqueta i les idees, doncs, diguem, aquestes. Doncs hem vist que més o menys el corregut tots aquests anys, des de l'any 76 fins al 2006, que em vaig fotre, diguem, en vacances dels escenaris, però sense abandonar la música, però he de dir que no hagués pogut fer el que he fet, ni la meitat, si no hagués tingut la sort d'encontrar una francesa, 100%, que amb qui em vaig casar a l'any 72 i que em va suportar en tot el que vaig fer musicalment, que va tenir la paciència de poder resistir totes aquestes hores a casa amb sac de gemecs i tibles. I a més d'això, quan els fills van començar a fer música, tots tres, un el saxòfon i bateria, l'altre el violí, l'altre la guitarra, i que sonaven 4 persones al mateix temps per casa, i ella anant desconnectant així, però és molt zen, eh? I doncs, gràcies al seu suport, he pogut fer el que volia, i no hagués estat possible sense ella, això és segur, perquè ja he conegut també companys on tenien problemes de parella, perquè la parella se fotia una miqueta, no li interessava pas això d'un cantant o músic, és difícil d'aguantar a moments, i ells van seguir, no? Tant com podien al començament, i sobretot per aquí, les actuacions seguien, i els nens han seguit des de... Tenien encara en el bressol, amb el furgó, portaven, dormia un altre amb el petit bressol de viatge, i ha aparcat una miqueta a la vora o darrere l'escenari, i així seguien. I així podíem ser junts un temps. Després no, quan anava pel sud, han vingut alguna vegada, però poques vegades, perquè llavors era un muntatge més diferent, però em recordo encara de... Una vegada que vam anar a actuar, potser al tradicional, i vam anar després a casa del Simó Busquets, en un pis, a Sabadell, em sembla. Que era llavors. Encara vivia a Sabadell. Sí, vivia encara a Sabadell, era tot sol, s'havia separat, tenia un pis, doncs vam dormir, tots 5 allà.
I ell em recordo que no, ja no cuinava més, se n'anava al bar al costat per menjar tot això, no feia res a casa, músic, músic, ja està. I vam dormir doncs, tots allà a Pirones a casa seva. I, doncs hi ha hagut, doncs, sí, bons records en algunes trobades a fora, i molts llocs, vull dir, i gràcies als tradicionaris a Pobre Segur, per exemple, o a... on era això, el Lluçanès, coses així, que va ser interessant, sobretot perquè encontrava també músics. El Lluís Puig el vaig encontrar com a saxofonista dels Ministris del Raval, en aquestes trobades de per allà, sí, abans d'anar a parar. I sobretot, ja des de potser l'any 81, anava al Centre Cívic de Gràcia, on vaig conèixer el Jordi... Pedro Fabregas? No, passa seguit. No, el de ràdio... Ah, Jordi Roure. Jordi, se m'ha escapat el nom. Sí. I, doncs, ell i el Panxito i el Carles Mas i l'Enric Adal i tota aquesta gent que era més o menys aquí en gravitació al Centre de Recursos de Gràcia. I allà doncs, vaig anar fent una petita xarxa, coneixent gent, el Marimon també, que vaig estar... Quan actuava moltes vegades vaig anar a dormir a casa seva, al seu petit pis, quan era el que anàvem per la primera dona amb els dos fills, i a casa del Panxito també, que cada vegada amb la Montserrat m'acollien i així podíem intercanviar coses i vaig tenir molt més contactes que no pas amb els músics aquí. Més que els músics? Molt més que aquí. Bé, primer no compartíem pas tantes coses, perquè els d'aquí eren sobretot cantautors, i després els altres, com el Frederic, el Vicenç, sí, eren músics de cobla i professors al Conservatori de Perpinyà, i eren a Perpinyà, lluny, i no tenien pas el temps per això. Ribes Gras també vivia a Ceret en un moment, abans d'anar al sud, doncs no era pas qüestió d'anar a fer 100 quilòmetres així, només així per fer petar la xerrada. Doncs cada oportunitat ha estat bona per comunicar i fer una xarxa amb la gent del sud, i els valencians, perquè com que vaig començar d'anar a la Universitat Catalana d'Estiu a l'any 76, durant una desena d'anys amb el Ramon Güell fill feia un petit taller d'aprenentatge de cançons tradicionals per qui volgués, i vam encontrar els músics, els grups que venien a actuar, doncs, per exemple, vaig simpatitzar amb la gent del Tall. A més d'això, ma mare valenciana, de seguit m'atreia. La mare cantava, eh? Ella cantava, però quan era jovenet jo no m'hi fixava. Cantava cançons en català, en castellà, cançons en francès de Piaf. Li agradava cantar. Ell, de petita, havia estat posada 3 anys sobre la taula a cantar pel son pare, que tocava un poc de guitarra, com un germà seu també, i doncs ella cantava tot, Baixant de la Font del Gat o coses d'així. De tota manera, li agrada cançons, cantar, i cantava amb una veu d'aquestes abans, no pas d'aquests una veu forta així, amb el seu caràcter li corresponia, i d'això no em vaig pas aprendre fins a 20 i escaig d'anys, que no em vaig pas adonar que tenia una font a casa de material i no la vaig mai connectar. I en tot cas he tingut segurament aquest ús de la música per la mare. Mon pare no era pas ballador, jo ho he sigut el que calia per poder fer ballar la gent i ballar una miqueta les danses del folk, però m'estimava més tocar música que no pas ballar. I doncs anar cantant així, mon pare no, perquè ell era més aviat cançons de Maño, coses jotitas aragonites, aragoneses, i la sola vegada, potser dues que he sentit a cantar, amb aquesta veu estirada que feien, un poc com els flamencs, però un veu de capa molt... La Virgen del Pilar, coses així, que em va fer raro, però bo, és així, i em vaig adonar que és diferent tenir una veu de cada dia de cantautor així normal i tenir una veu per cantar cançons tradicionals, però em va costar uns anys per prendre consciència, i després de dir no tinguis por, pots donar tot una veu, encara que no sigui pas massa fort, dóna-la, perquè tu tens la impressió que dones molt i després quan graves t'escoltes dius quina veu, tot fuixeta o això, i ben segur amb la veu que tens, perquè amb una veu una miqueta fosca no és pas una veu per fer cantant d'òpera o de coses així, però perfectament amb tot el que he sentit de col·lectatge publicat, per exemple, per encara
Un altre que el nom... Sí, l'Artur Blasco, el segur que havia recopilat tantes coses sí, i que van fer, i que va editar coses i que va fer també que vaig anar al Segol com a acordionista i després com a músic amb altres, amb el Pere Pau, per exemple, com a acordionista i vaig anar bastants anys perquè m'agradava molt el diatònic i tot el seu col·lectatge, aprofitat, he escoltat els vells també com cantaven i aquest col·lectatge també amb la veu natural de la gent del poble. No pas veus de moda, si vols, i formatejades per a la cançó anglosaxona com és ara, que dius, canto prou. Dic, sento de vegades rock català, però la sola cosa que hi ha de català és l'idioma. Tot l'altre, les inflexions de veu, l'intonació, els acompanyaments, el tràfic de sons, doncs no es pas, dic que és només traduir a llengua catalana, no és pas la mateixa cosa. Doncs vet aquí per aquestes coses. Doncs no sé on estàvem. Però, estem per aquí. Sí, passem per aquí o per la porta. Sí. Em vas conèixer algun dels vells de l'acordió? No, personalment no, perquè ja eren grans, eh? Quan hi havia... Tocaven al Segle, però no els vaig conèixer. Personalment els vaig vorejar una miqueta, vam actuar al Segle a prop, si vols, però no he fet mai una jam sessió amb ells. Els Rubiretes també em vaig trobar a actuar alguna vegada a prop d'ell, però ell era un tio excepcional. Sí, a més d'això, una persona també exuberant, una persona entranyable, que donava bo de conèixer, si vols. D'aquests així, aquests que algú... El Peret Blanc, vam actuar, la seva potser darrera actuació, quan va morir l'any 93, el mateix any com un pare i que el Joan Pau Giner, al juny, sembla, una actuació amb el Pere Pau a Girona, jo sé, i jo hi era, i també ell, i es moria unes poques, o la més següent es va morir. El Peret Blanc, que també m'interessava com a violí, i el Panxito havia fet un treball sobre les seues tonades, havia publicat un petit recull amb transcripcions. Doncs això era un gent interessant, però així n'hem pogut encontrar molt pocs. Per exemple, Cap Sacaire, perquè ja des dels anys 50 s'havien extingit, i doncs després ha estat una constitució, no tenien coses per escoltar, per exemple el sac de gemecs. La sola referència que podem tenir són els mallorquins, que mai ho van deixar. Però amb unes, potser, unes petites particularitats, a part del to de l'instrument, però l'estil ja en tenies una miqueta de cova, i després, havent sentit molta música de cornemusa, que sigui de França o d'occitana, o bé d'irlandès o altres, i ornaments, coses que ja... El problema és més aviat de treure ornaments que no em vas de posar-los, perquè és com si fossin reaccions mecàniques dels dits, que llavors ens fots massa i no te'n dones compte, que en la tradició catalana no penso pas que hi havia un fotimer d'ornaments. Hi ha alguns reguisells com fan a Mallorca, reguinyols, no sé com en diuen, però normalment és bastant sobri. Però la cornemusa, que sigui catalana, és un instrument. Dic que tampoc no és pas bo de només dir, només toques les tonades que s'han tocat. Aquí és repertoriat que tal tonada la tocaven amb el sac. Tu tens 7-8 notes a fer, fas tot el que podem fer aquestes 8 notes. Doncs, per exemple, amb un cor de música, amb el Pere Pau, l'Enric Canà de les percussions, i al principi el Javier Macaya, i després va venir el Marc Egea, quan va sortir aquell, feia música de tradició o de composició i arranjat ja d'una manera una miqueta més moderna. I després vam fer el duet d'acordions amb el Pere Pau, on també havia tocat una vegada o altra flabiol o una altra coseta, i també van arranjar, ell tenia idees d'arranjar també coses més modernes. Em recordo una anècdota, perquè aquí també no són pas coses que hagués fet personalment així. Vam adaptar una tonada dels Beatles, no em recordo quina era, però vull dir, sona bé, amb l'acordió sona bé, perquè són melodies i hi ha una cosa que són interessant. Doncs els instruments tradicionals, flabiol o altre, poden fer més coses, però no pas qualsevol virgueria, però poden fer més coses. Si el flabiol no es limita pas a fer introït de cobla o fer tocar coses de cobla, o unes poques melodies, en pot fer d'altres, i se'n pot crear i anar fent. I ara, després, és saber no anar massa lluny. D'aparència,
tradicional, si vols, eh? aquesta música, que sempre el problema... Jo sempre no he volgut ser purista, però ni fer música de museu, però tampoc no m'ha pas agradat fer massa barreja. Dient que quan és una barreja d'instruments acústics, flabiols, gralles, o bé cornemuses, o altres clarines d'aquells, i fotre i bateria, guitarra elèctrica o baix elèctric, penso que fas ple als joves perquè tens un ritme, una marxa, com diuen, però de fet estàs aixafant el que hi ha de tradicional a dins. I doncs és com voler fer molta harmonia. Jo al començament, vinguent de cantautor, m'agradava fer harmonies més elaborades, utilitzant acords més complicats, com feien en la bossa nova o en el jazz, així, per acabar de fer una cosa, però una cosa vertical, que en la música tradicional, així, sense res melodia, o amb un bordó, o un acompanyament molt senzill, per mi és la base, perquè si no li treus tot, però una bona part del suc que té la melodia tota sola. La gent abans cantava amb veu nua i s'està. I amb això n'hi havia prou, amb un poc de ritme, per fer coses i per fer ballar també. És després quan vols posar més, que llavors un brutes. Doncs és això, que és difícil de trobar el promig, entre poc i massa. Però cada un ho veu, i jo ho veig d'una manera, i sé que la majoria no ho veuen pas així, i van avançant, però és normal, les coses abans no ho podem pas fer ara, com fa 50 anys, ni com fa 100 anys. Què farien la gent de l'edat mitjana, o del Renaixement, o del Barroc, si venien ja amb tots els instruments que hi ha ara? Les utilitzarien, no? Tocarien coses amb acordió diatònic o amb guitarra elèctrica, per què no? Ho farien com l'elèctrica d'arma, que tinc propostes interessants també, i els cantants que toquen amb acompanyament de cobla, per exemple, embarrejant potser alguna percussió o altra, però també és una massa sonor, però aquí sents que la cobla és dominant, ja aquest so que es ven bé és català, no és pas altra cosa, no té el color de cap altre. Doncs jo sempre he quedat així, és per això també que no he pas volgut anar massa lluny amb aquestes coses. Hauria pogut potser fer més coses, però llavors barrejant, i jo era prou pesat a vegades d'haver de fer ball folk, fent ballar 20 danses diferents, quan saps que una tradició mai s'ha fet això. La gent tocava les 3 o 4 danses que havia conegudes pel país, ja està, 4 o 5, i ja està. I n'hi havia prou per fer suple, com els bretons encara ho han mantingut. Si fan un fes nos, no faran pas 20 danses diferents. Faran les 4 o 5 o 6 principals, i amb això n'hi ha prou, perquè has d'entrar en una mena de trance. Si no t'escapes, t'estàs esgarriant. La gent demà, un cert circassià, sí, això. Per què no us faries pas un colo d'un país de l'est? I per què no una cançó d'origen sud-americà, o bé tot el que vingui? És clar, pot ser interessant musicalment, però també pots tocar música tradicional amb bandoneó, no, catalana, però el son no sap... No té aquella força del fes cos, eh? No, no té, és quan es dispel... Els occitans al començament era així també, quan feien... Feien amb les danses més conegudes, si feien això, les de tothom, que això tothom ho feia, polca, xotis, vals, mazurka, i després borrelles, i després algun rondeu, ben segur, els gascons rondeu, o alguna petita dansa especial, però ja està. Però la gent del món del folk, sense aprendre de ballar, volien ballar ple de danses diferents. I això, a vegades, era una miqueta pesat. Ho fèiem també perquè ho calia fer amb els companys, però no era pas el més interessant. En lloc de profunditzar, estaves en un nivell més superficial. Si et sembla, tu que ets un autodidacte, parlem ara de... Sí. Tot el que has fet de professor. Ah, sí, sí, sí. Que és una altra part. D'acord. El primer, he començat molts anys fent de professor a mi mateix. Ja, per això. Sí. És que això és molt interessant. És a dir, que vaig començar cap als 18 anys, a tocar una miqueta el flauta de bec, perquè tenia ganes de fer un poc de música, i després estava estudiant a l'escola a costat de Tolosa, i anava amb el tren, tornava cada trimestre, era pensionari allà, al costat de la Garona, a una vintena de quilòmetres més amunt de Toulouse, entre Toulouse i Montauban, i allà vaig estalviar els diners, feia autostop per estalviar el preu del tren,
I amb això em vaig poder comprar la primera guitarra barata a Perpinyà en una botigueta i llavors vaig voler començar a tocar cançons, cançons d'en Brassens. Tenia ganes de cantar Brassens perquè m'agrada molt, sobretot ell, i doncs va començar així la cosa, i es va enrotllar. Perdona. Però doncs vaig uns anys estudiar aquí, hi ha un fotimer de mètodes d'instruments diversos per aquí, i tot això va servir per poder fer les cosetes que vaig fer com vaig començar. I després ha estat uns anys, uns llargs anys, on he fet algun curset especialment de diatònic, que vaig venir a fer a Barcelona, a Vilanova i la Geltrú, sessions, diguem, per a més especialitzades, per a gent no es pas un ensenyament seguit, doncs ara no sé com en diuen, masterclass o una cosa així, amb el que sabia. Però és que llavors, en aquell moment, hi havia unes cosetes que tenia més original que no pas els acordeonistes del sud, perquè encara ells tocaven reproduint la tradició que hi havia i fent bàsicament mínim amb esquerra. I jo, com tocava guitarra, vaig dir, per què no fas tot el que és possible de fer amb una esquerra d'acordió diatònic? Només són 8 botons, però pots fer més que de fer do, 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 sol, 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 do, do, do. No pots fer més, però tens do, mi, sol, re, per què no? La, tot això. Doncs vaig fer una miqueta d'estudi de esquerra i és això que transmetia, més que no pas el joc de mà dreta, en aquestes classes d'acordió. I després em van proposar d'entrar a l'aula de música tradicional el 98, perquè vaig conèixer, treballava amb el Pere Pau i ell també havia d'ensenyar l'acordió diatònic, la creació, el Panxito també, que doncs violí, guitarra, mandolina, i va començar així doncs les classes a Figueres, en diferents sí, llocs, van anar canviant de lloc segons les finances de l'aula de música i les oportunitats, i doncs vet aquí, ens vam trobar, i ara era superbé de poder estar més d'això amb amics que també ensenyava allà, i quan allà a donar classes també sovint podia aprofitar anar a casa del Pere Pau, del Panxito, i preparar algunes coses que fèiem en Corre Música. I doncs això va durar uns anys ensenyant sac de gemecs i flabiol. Fins a l'any 2006, doncs, que vaig plegar de l'aula. Perquè també cada vegada penso, havia d'anar d'aquí a fer els 95 quilòmetres de Taulinyà fins a Figueres per dues hores o tres de classe, que si vols, doncs encara que paguessin els gastos, no era pas una gran cosa, no feia pas tampoc per gaires diners, però doncs es feia una miqueta més feixó que això, i vaig dir, bon, ara no, cal deixar, i ja començava de frenar per parar després, dos anys després, però mentrestant, doncs un cop jubilat, he donat aquí uns 4 anys de classes de flabiol a uns pocs alumnes que hi havia, perquè aquí no hi havia pas gaire demanda. Aquí hi havia, era, o sigui, aquí. A l'Alba, quan eres a Figuera, et venia gent de la Catalunya Nord? No, va intentar no. Una vegada? No. Aquí més tard van intentar fer classes aquí a Perpinyà, però no, en aquell temps només venien gent del voltant del sud, de Girona i Figuera, dels voltants. I aquí doncs he conegut alguns companys que després han fet més o menys coses com el grup dels Grullers i el Ramon Riera i altres. I tu has fet aquí, dius, a Prada? Doncs aquí a Prada, i aquí eren més joves, diguem que adults n'he tingut un parell, sí, de per aquí, i després de entre 7 i 16 anys, més o menys, però va durar poc perquè aquesta gent després se n'anaven. I també per ser motivat per mantenir una cosa per 3 alumnes o 4, era complicat. I encara que van ser prou bé, perquè van poder fer les classes a la sala de festes d'aquí de Taulinyà, perquè si no calia donar-les a Prada o a Codalet, que ho he fet alguna vegada, però ha estat més tranquil quan ha vingut aquí la gent, però doncs després ho he deixat, perquè també aquesta cosa cal tenir moltes ganes, vull dir, jo de transmetre tinc ganes, però
ensenyar cosetes en aquest marc no és pas sempre fàcil, que hi hagi una motivació forta. Doncs quan hi ha alumnes motivats, cap problema, aquí els indones tant com en volen, i després pots connectar amb ells, i si hi ha gent interessada, també han vingut alguns, pocs, a casa per alguna classe particular o per informacions així. Això rai, transmetre és un deure, és un plaer, no? Però doncs es va acabar així, devia ser, doncs, no sé si era, ja fa 6 anys, potser, o 7, que vaig acabar de fer-lo, ja fila el temps, no? I doncs després ha estat molt ocasional un tio que volia tocar cornemusa, que vivia a Serranya per allà dalt, i que em va venir a veure, i que li vaig deixar una petita cornemusa, i després se'm va fer un pel Cesc Sans, i vet aquí. Doncs això és per al costat d'aprenentatge i de transmissió d'escoles, perquè de segon pas no era qüestió de fer el Conservatori de Perpinyà, perquè cal ser un departament de música tradicional. Ja quan estudiava jo, hi havia, era el Max Abad, que feia instruments catalans, de coble, és a dir, ell ensenyava tible i tenor. Era tible de coble, ell, però també sabia tocar, ensenyava tible i tenor. I no hi havia lloc per altra música, però després, pocs anys, mentre estaven els primers anys del grup Ministeri del Rosselló, el Vicenç i el Frederic van entrar com a professors a Perpinyà, professor de flabiol i professor d'inxa, doncs ja dic, tible, tenora, gralla, tarota, tota aquesta família, i tenien una quantitat, no sé si tenien potser 70 alumnes, vull dir, de les classes carregades, avui feien tot el temps ple, eh? I s'ha anat fent uns alumnes, hi ha alguns que han continuat, però sempre en un petit pla amateur, si vols, aquí, i quan eren joves estudiaven aquí i fotien el camp a treballar fora, a fer els estudis i a treballar fora, doncs tot això s'estroncava. Doncs, de fet, ha quedat molt pocs grupets que no són ni semiprofessionals, que actuen a vegades així, però no he pas vist la relleva, si no són ells mateixos, el Frederic Guisset i el Vicenç, que han fet grupets juglars, per exemple, entre la Isabel García, que és professora de flabiol també al Conservatori, i el nostre factor d'instruments, Pere Jordà, que fabrica ell flabiols i flabiols de cobla, ha pres una miqueta la relleva del Pau Borrells, i doncs fabrica aquest instrument, i també ha reconstituït tots els instruments de la cobla antiga, i que fabrica també el sac de gemecs, xerimí, tarota, tots aquests instruments, i han fet un grupet, el Frederic també ha fet un altre grup amb dos sacaires de per aquí, però són coses que no apareixen pas prou, si vols. Aquí, poc sovint, veuràs en un anunci a Ràdio Arrels o en un diari, que no llegeixo diaris, un anunci per a una petita festa, amb tal o tal, poca cosa, diguem que no hi ha pas una relleva professional. Els professionals van a parar a la cobla. Van a parar a la cobla, que això sempre hi ha hagut, i que quasi bé sempre tenen un altre ofici a la vora. Hi ha pocs que després altres ve han de ser professors, perquè en cobla, encara que actuïn bastant, tampoc no són caixets enormes, no poden pas viure només d'això. Doncs sovint tenen un altre ofici, o llavors una dona que treballa, que també porta diners a casa, com era el meu cas. Sort. Santa Bernadeta. Era predestinada, perquè se'n diu Bernadeta Maria Magdalena. Ah, sí. Doncs és... I esclar, és sort, un egoista i una que es dedica a estona. No, és que per ser músic cal ser un poc egoista també, encara que modest, vull dir que cal dedicar-hi temps, doncs has d'esborrar coses o d'anar pel dret i de dir, no, això no ho puc pas fer, perquè si no prenc aquestes hores per fer tota la cosa, ja no ho podré fer. I l'altre, però no impedeix que pots trobar de tant en tant amics, tens temps per llegir, que això sempre soc un gran lector, i veure pel·lícules, que això també, dic que no soc pas només amb la música, i una cosa, en canvi, no sé si és rara, però és que ja fa uns anys que
escolto molt poca música, o és que no em fa satisfeu fins i tot la que m'agradava de tot aquell món del folk, per mi és, ja, és un full girat i em fa ple de tant en tant en sentir, però m'agradaria més en directe, si vols, eh? La conserva de música és bé quan no tens l'altra cosa i que el silenci a poc a poc és bé d'anar preparant-se amb el silenci, sobretot que si jo escolto música no puc fer-la. Si escolto no puc treballar els instruments o no puc passar les hores que faig en bricolar per intentar fer gralls de sac d'inxa simple o fent clarinets de tot això, us ensenyaré un moment en passant. Doncs cal ser d'una certa manera egoista, o llavors cal, no cal pas tenir família, perquè llavors pots passar tot el temps a fora amb els uns o els altres, però amb la família també és important, no? I aquí. Fem un retorn. Sí, a l'infància. I ens expliquis una mica com sí. Vivies tu aquí sí, m'escolta. Abans i després quan vas tornar, com veies el, sí. el món de la cultura popular, el món festiu, el món, la llengua, què passava sí. aquí durant aquells anys? Bé, en tot cas, els primers anys no em recordo, perquè no tinc records de ja tenir fins als 5 anys, no, quasi bé no tinc cap record. N'hi ha que se'n recorda a partir de 2 o 3, no? Res. Però sé coses perquè els pares m'han contat, o hi ha hagut una de les escasses fotografies que quedaven. Els pares jo havia nascut al poble, a Millars, i després van anar a viure en una casa que era al costat d'una antiga teuleria, se'n deien les Teuleries, de l'altre costat del pont de Millars, en direcció a Cornellà del Riberal, i allà de petitet sé que també cantava, jo em feien cantar, i parlava molt, i demanava, i m'inquietava per coses, però no sé res més d'això. Després l'escola primària, l'escola maternal primer, i a partir de l'escola primària també com una colla de fills d'espanyols, perquè jo era 100%, vull dir, no he estat naturalitzat francès, no. Als 10 anys o 11 he estat naturalitzat, era espanyol fins als 10 anys. I doncs treballaven, nosaltres no ho sabíem, els pares eren pobres, el que havia de sortir, doncs érem dels millors a classe, penso que i podíem aprendre de francès, els altres que eren francesos, penso, perquè només calia estudiar, no era pas difícil, eh? I això, de fet, hem tingut una infància amb el germà i jo, com teníem pocs anys de diferència, érem quasi bé sempre junts, i jugàvem amb companys també d'escola, que hem guardat molts anys, i que no vèiem la pobresa que hi havia a la vora, no vèiem pas que estàvem en una casa sense vàters, amb aigua al començament, amb una bomba així, i sempre coses de pobre, que... I ens en fotíem, finalment. Del moment que podíem anar al cine, quan érem jovenets, ja petits, com que era també un refugiat espanyol que tenia un dels cines de Millars, fins als 10 anys ens ha deixat passar sense pagar. Doncs cada setmana hi anàvem una o dues vegades i tornaven i sols, i de vegades al cine acabava tard, vull dir, 12:15 o 3:15, i hem estat acostumats en aquest món. I el món no veiem pas el que hi havia de cultural a la vora, sinó eren les ballades que feien, deia, ballades, eh? Doncs quan hi havia la festa de Santa Eulàlia, que era la patrona de Millars, a l'hivern, i després per Sant Joan hi havia una altra. I al moment, a prop d'un carrer on vivim, hi havia la plaça Sant Joan, i deia plaça Sant Joan, on hi havia balls, però era ball d'aquests moderns, és a dir, que els músics que cantaven les cançons de moda, dels cantants de llavors, i cançons de ball, res de tradicional, si vols. És això que sentíem. Després, alguna vegada podia actuar un grup folclòric, però ni tinc records d'això. A la passejada que em deien de Millars, un gran passeig amb platanes enormes, i hi havia fires, coses així, però culturalment quasi bé que no he vist res en català quan era jovenet, perquè ni em venia l'idea. Les primeres coses que em van interessar, teníem sort al col·legi a Illa, on vaig anar a partir dels 10 anys, sort pel director de llavors,
era català, Ixé se'n deia, i feia cosetes en català, doncs per poder anar a recollir plantes, i ens deia els noms en català, en llatí, en català, i van tenir un petit curset, així, ocasionalment, de coses en català. Tenim un tio que ens feia classes d'agricultura i que parlava també català, català, però no pas durant la classe, però podia intercanviar alguna coseta, eh? Però tothom parlava francès llavors, eh? No era pas qüestió de fer sortir res de cultura catalana. La gent ho parlava a casa amb els pares o així, però ja anaves a escola, s'havia acabat, eh? I si no són quatre paraulotes per al pati de l'escola de francès, i ja està, eh? Encara que fos parlat amb l'accent ben català, quan parlava el francès, moi je suis français, je parle, je roule l'air, moi, parce que je suis català. I els vells, alguns vells que ens deien, sí, sóc català, però primer sóc francès, perquè mon pare va anar a la guerra del 14 i nyanya, no, ja ho sabem tots, que aquesta guerra ha mobilitzat tanta gent de les províncies que els ha fixat, ja que som, han mort per França, doncs, s'han assimilat. I els mestres que han vingut sovint han fet venir també de fora i ha estat encaminat així. Ja coneixeu aquesta història d'aquí. Sigueu nets, soyez propre, parlez français. No podies, no havies de parlar català a l'escola. I és per això que després costa tant de recuperar. Doncs res d'especialment cultural. Les soles coses... No, no hi havia pel·lícules, eh? De vegades hi havia pel·lícula castellana subtitulada con el Joselito, 12 cascabeles tiene mi caballo... Això no pots pas dir-ho. Cultura popular, però no pas catalana. I sabíem, segur, les cobles, de tant en tant podíem veure... Però no m'atreia pas especialment, sentia la cobla com venia d'actuar de tant en tant, eh? I ho veia lluny, sentia aquest so, tot això, interessat, però no pas més que això, que en aquell moment encara estava capficat potser amb els altres, en la cosa més del temps. I va ser més tard que llavors que es va despertar i que vaig veure que es podia fer alguna coseta, però fins que torni passat, doncs, teníem... quan anava allà dalt vaig pujar, tenia 21 anys, quan vaig pujar a Blois, no veia pas gran cosa. Després sabia que, quan vaig anar a Llibreria Catalana, em va dir si hi havia una revista, Sant Joan i Barres, i vaig comprar aquesta revista. Sabia que hi havia uns ballets, uns esbars aquí a Perpinyà, hi havia els gai trobadors que cantaven, hi havia una estudiantina a Illa on tocaven instruments de plectre per coses tradicionals o catalanades així, més aviat folklòriques, diguem. I és tot el que podia veure, fins que després vam sentir a parlar d'en Jordi Barra una miqueta, i que com vaig entrar doncs, en aquest grup Guillem de Cabestany, que vaig veure que sí que hi havia gent que cantava noms en català, i jo havia començat a fer tres o quatre cançons així, sense saber que en català com podia, i llavors vas veure que hi havia això, i es va fer actuacions, el que va actuar més era en Giné, agafar la seva guitarra i córrer per una quantitat de pobles, i ell tenia cançons, n'hi havia que eren molt serioses, i d'altres molt més per riure també, a la gent no sé si els agradava. I doncs això va funcionar i va despertar una miqueta d'interès entremig de la gent que parlaven encara o entenien català, però ja era només la generació de la nostra edat per munt, eh? Doncs els joves, fins que van arribar a les escoles catalanes, sembla que era el 80-81, la Bressola, que es va crear en un petit poble, Nils, al costat de Pontellà, el poble d'en Pere Villeres, i que jo era amic amb la Joan Pere Levian i Manzanares, que van crear aquesta escola. Primer una aula que es va fer aquí, en la casa d'un veterinari a la ruta, una ruta de Perpinyà a Elna, i després aquesta petita escola a Nils, i després a poc va créixer, se'n va fer en diferents pobles, i va fer la més grossa a Perpinyà, aquí va venir, se'n va fer una a Prada, dirigida per Joan Pere Levian, i jo llavors anava a actuar en aquestes escoles ocasionalment, per festes o coses així, per pura militància també, per participar en aquestes coses. Després, paral·lelament,
com es van separar el Manzanars i no eren pas d'acord sobre unes quantes coses, es van fer l'escola Arrels, que és una escola que va, diguem, fer un pacte amb l'educació nacional francesa per poder entrar en aquest marc, no pas ser com una escola privada, com ho és sempre al Bessol, amb recursos dels pares o bé de la Generalitat de Catalunya, dels ajuntaments, tot això. En tot cas, era culturalment, aquí s'hi va fer coses perquè ells feien venir gent i cada any, per exemple, en Llach venia a actuar per ajudar la Bressona. A Perpinyà feia un concert allà per ajudar la Bressona. De tant en tant hi havia cantants, també, jo i d'altres, que han fet concerts per ajudar les escoles. I hi ha hagut una miqueta més de gent interessada per fer música, però no ho vaig pas veure créixer fins que hi va haver les classes al conservatori, on llavors hi va haver una quantitat d'alumnes, però alumnes, no els veies pas gaire al carrer després, al cap de 2 o 3 anys o 4. Aquesta gent no han pas pogut anar més lluny i el país és petit, petitíssim, i cada vegada menys diners, menys pressupostos pels ajuntaments, per la cultura. Doncs un cop que havien pagat una copla que 12 músics o 13 se'n fotien una fortuna, tot pagant-los malament. No teníem diners per pagar un tio, llavors no sé quan era, perquè en francs, llavors jo sé que vaig començar a actuar per 300 francs, i després les actuacions es van fer entre 60 i 150 euros. I quan vaig plegar, feia anys que era 150 màxim, en bones condicions. Encara si podies tenir els gastos, a part, bé, si no t'espavilaves, però bé, i la gent que ho feien a més d'un ofici, no miraven pas això, no sé, per això també que la gent no eren pas acostumats a pagar el que cal, normalment. Doncs sempre ha estat pobre, s'ha intentat fer alguns festivals, coses com es van fer al principi dels anys 80, les 6 hores de cançó, que s'havien fet les de Canet, de baix, perquè, pas de Canet del Rosselló, i es feia en un marc fantàstic, el Palau del Rei de Mallorca, en la Cort Gran, i aquí van desfilar ple de cantants de nova cançó, i també el Tall, i la Trinca va venir també, per exemple, a actuar, i va venir, com se'n deia, el de Vilanova i la Geltrú, Johnny Castells, ajuda'm, el cantant... Pere Tàpies. Pere Tàpies, ve aquí, doncs que vam tenir oportunitat de veure, o a la universitat, o aquí a Perpinyà, i ben segur, allà que sovint, Rafael Subirachs, o que Serrat, no me'n recordo pas, jo amb el Serrat. Ell no s'havia de cantar per una altra banda. Ben segur, la Marina Rossell, sí. quan va començar, va venir, era una ballada on cantaven al Teatre Municipal a Perpinyà, potser hi havia el Quico, hi havia gent del sud i gent d'aquí del nord, i no tenia guitarra, va demanar, jo li vaig deixar la meva, no li convenia. La meva era feta a mida, amb un mànec una miqueta més estret, més planer, i doncs em va prendre un altre, però això em va fer raro, perquè una bona guitarra així, però és igual, ella era el que era especial, era molt especial, i ho sempre, penso, I altres cantants, doncs així, que vam poder veure i que ens en feien una miqueta brillar els ulls, perquè veies de prop gent que ja havia sentit en discos o que veies que eren cantants de veritat, professionals, si vol. I a nivell de música tradicional vam venir, ben segur, després, ocasionalment, gent que havien passat al tradicional, Quico el Celio, però pocs grups de música tradicional del sud van venir a actuar aquí al nord. I doncs és aquest ambient que fa que anàvem fent coses per aquí, però sovint en condicions també no pas sempre agradable, o amb una certa manca d'interès de part de la gent, i quan estàs actuant i que sents a la gent parlar francès només, quasi bé, dius, collons, és pobre, vull dir que hem caigut. Encara hem aguantat, diguem que no hem pas caigut més baix que fa 40 anys. Sembla que hi ha una remuntada, però les escoles és ben bonic, però si van només fins a col·legi. Després són gent que a casa no parlen pas català. Després, si no hi ha un suport a casa i una necessitat, aquesta gent ja ho tornen a deixar. I ben segur, després hi ha alguns que van a la facultat,
a la Universitat de Perpinyà i poden fer un deu o una llicenciatura o un mestratge de català. Les meves filles van fer un doc de català i la una que va fer una llicenciatura i després va fer uns anys d'escola bilingüe i després quan va haver de marxar a Carcassona va fer de fan francès. I és així, doncs vull dir que a més d'això és un departament, quan era jove, jo doncs hi havia 225.000 habitants, ara n'hi ha 460.000 i d'on penses que han vingut la gent? No pas de Catalunya, no? Han vingut de fora, la majoria. Doncs, en lloc d'assimilar, són la gent que ens desassimila més aviat, ens desintegra. En lloc d'integrar aquesta gent, sovint es desintegren, perquè són gent que venen aquí, no es donen, ja que no es donen compte, ja que sí, posen els fills a la bessó, perquè veuen que hi ha algunes coses en català, que hi ha de tant en tant algú cantant, una miqueta de música, les coses, tot això, que hi ha una cultura... que ja ho sap, que canta l'estaca, per exemple, això és folclorisme total, eh? L'equip de rugby que només parlen en català per quatre paraules pel rugby, o els dragons, els dragons de A13. Doncs per mi és, ho trobo una miqueta dur perquè, de fet, hi ha vegades que em dic que només hem fet resistir a una capa, a una pressió, i sort que hi ha hagut gent del sud, que hi ha hagut connexió amb gent del sud, i que amb la Generalitat, la Casa de la Generalitat, i les ajudes de la Generalitat, s'ha pogut fer coses, i que encara, si puc creure el company Lluís Puig, intentaran trobar algunes coses per fer aquí més coses, si vols, més culturalment, però és difícil perquè hi ha molta gent que no els interessa, que ho veuen en passar. Ah, sí, simpàtic això, però no faran pas esforç d'anar-hi. Ah, sí, és original. O llavors, 40 anys després, et venen a dir, ah, sí, tu que un instrument escocès, eh? Sí. I els hi he de dir, a Catalunya no han pas esperat els escocesos al segle XIII per tocar el sac de gemecs. No, encara això, perquè ells són fixats en les músiques anglosaxones, penso, els irlandesos, els escocesos, els americans, i l'altre, ah, sí, hi ha música tradicional catalana, ah, sí, hi ha cornemusa catalana, i aquest instrument, ah, sí, és una flauta especial, eh? Doncs és això, perquè hi ha un pes a arrossegar, i pots fer el que vols, i arriba un moment on fins i tot no vols estar adreçat directament en català a la gent, perquè 9 vegades sobre 10, o més, perdó, jo ho comprenc, què diem? I doncs, de vegades, llavors, si sents l'accent de la persona, tu entens el català? Sí, doncs parlem en català. Però si no, a la gent i al poble, per exemple, un poble així, on abans tothom era català, han vingut gent de fora. Doncs no és pas la llengua corrent aquí al carrer, i a Perpinyà, i a les botigues. Ja pots parlar català. Quines botigues pots parlar català? Per l'escola escollida. Ho posen. Ho posen aquí, aquí. Si parla català, o es pot parlar català. Sí, és la situació encara la trobo... No és tan dolenta, potser, com fa 40 anys, però penso que s'està enfonsant, eh? S'està enfonsant la cosa. Com també al sud, ja ho sabeu, que no s'enfonsa pas, però cal resistir cada any més, perquè el pes també de la immigració i dels que se'n foten, i dels anticultura, són aquí. Ara aquí el que hi ha és que hi ha més reconeixement, potser una mica més de simpatia. Que allà, ben segur, entre l'oposició castellà, els castellans i els catalans, els barall, aquí no hi ha això perquè totalment no hi ha pes. Que vols, i no pots pas demanar independència d'un petit departament aquí de 460.000 habitants, que és això que vol dir. I que ara amb aquestes lleis, no sé si heu sentit a parlar, el govern d'en Macron ha votat diputat una llei per afavorir l'ensenyament de les llengües regionals. Sí. I, però de seguit van fer oposició al Consell Constitucional, perquè la langue de la République és el francès. A la Constitució hi ha marcat això. Doncs l'altre ha deixat... I aquí, per exemple, a Bressona, hi ha de sempre una demanda enorme i amb comptagotes. I no pot créixer? No pot, perquè no hi ha d'ell, perquè cal local. I el professor, els 3 o 5 primers anys són pagats per la Bressola. L'Estat comença a pagar-los després. I doncs cal, abans, la Generalitat, que no tenia tants problemes, ajudava més, ara no pot ajudar tant. Els municipis tampoc no poden pas ajudar massa. Doncs són els pares i encara, segons els diners, segons el sou dels pares, pagues més o menys
a la Bressola. És associatiu, si vols. Vet aquí. Bueno. Bé. Ja podràs triar el material. Si vols. Sí, podem, sí, us ensenyo algunes coses. Doncs aquí és la biblioteca musical. Aquí hi ha el racó català, és per allà dalt. Aquí i aquí. I després altres coses, Occitània, Bretanya, els Estats Units, no sé què. Aquí hi ha coses també sud-americanes, americanes d'instruments. I què més? Alguns instruments, ja tinc tres cornamuses que he deixat al museu del Cimpa a Ceret, una bodega, la Grossa Occitana, saps? Un bot aranès del Cesc Sans i una cornamusa, una bua occitana del Conservatori Occità de Tolosa. Si no, aquí, algunes aquí. Aquesta és la meva, del Cesc Sans de 1997, que encara funciona aquesta. Només em va tornar reimpermeabilitzar-la. La pell fa 4 anys i encara la faig sonar regularment perquè vol sonar, doncs si ho deixo la fa treballar la respiració, i després un parell de gaites, la meva primera gaita gallega vermella allà, que era feta de goma, de pneumàtics, saps? Era feta de pneumàtics. De cambra d'aire de pneumàtics. Després, aquest darrere apenas veu la pinya del Jordi Tomàs. Aquí del 80, és una còpia que va fer d'un sac del Penedès. Ja, sí. No els veus aquí, eh? El Cesc ell va imitar la còpia de la cornamusa rossellonesa, aquesta, eh? Veus com amb els tres bordons que surten aquí de la mateixa entrada. Hi ha instruments, doncs les flautes obliques, per exemple, aquestes són caules, i aquí hi ha un joc d'anells que vaig portar d'Algèria. D'Algèria. Sí. I d'altres que m'he fabricat jo. Ara, actualment, m'ha pres la bogeria. A la tardor de l'any passat vaig fabricar com un boig instruments de membrana, saps, d'aquestes flautes de membrana, no veus el que és? De membrana, sí. Sí, que membrana, fotos una membrana, es fa com les vuvuzeles que piten als estadis, però amb notes. Ah, sí? I em vaig fotre una capsulitis aquí, al cap de 2 mesos, i acabo de recuperar i encara totalment ara. Això és que treballes massa, clar. Massa hores, sense, perquè quan sóc aquí, i després, merda. Aquesta primavera, en canvi, he recomençat. Aquí m'he fet, havia tallat bambús en una veïna per les tomateres i això, i he dit, bambús, provaré de fer, ja havia fet flautes. Aquí he fet clarinets, utilitzant becs. Becs de clarinets normals, veus? I inspirant-me de la digitació del Cesc en el seu aquí clarífon i d'uns altres clarinets amb una petita diferència, i això amb un bec de clarinet, doncs arribes a fer notes, i amb un so, esclar, no és pas un so de clarinet clàssic, però... Sona. Sí, un clarinetista sabria fer coses, que jo faig cosetes, però m'agrada, i he fet en tots els tons possibles, veus? I flautes de bec, ben segur, des de fa temps, els flabiols, una col·lecció que vaig fer el 99, i després, sí, després em vaig vendre algunes i vaig vendre flabiols fins a l'any, fins a fa 5 o 6 anys, que després ho vaig deixar perquè se'n feia una miqueta massa difícil per fer instruments ben fets, perquè es venia per alumnes o per músics, doncs en tots els tons vaig fer la col·lecció des d'un do agut fins al si bemoll allà dalt. En fa, aquí veus flabiols del Pau, i aquest també que ens va fer pels ministrils. Això és un del Guillem Urrach de Mallorca. Això és un que vaig comprar i que no és pas dolent, mallorquí, a Musical Emporium, i altres coses, flabiols de plàstic, de PVC, segur, que funciona, també funciona, és que és regular. No és pas noble com material, mai n'he fet per vendre, però sona.
Me sembla que ara em fan una fe, no sé si els va fer el Pau o el Pau va... No, hi ha un músic que em va fer, alguns que Arbúcies me'n van donar un. Aquí, doncs, són els discos que he editat, sense comptar les col·laboracions amb... Vet aquí amb el Ramon Gual, fill, que llavors tenia 17 anys. Ell 17 anys. Sí, sí. Això és a casa del Gual. Aquests mateixos instruments encara els tinc, els altres els he donat. Però... I doncs, com ho deia, hi ha una cara de cançons tradicionals, o cançons, vull dir, de nova cançó, personal, nova cançó i de tradicionals. Que havia, llavors havia les rondes de vida, que m'agradava, i també el Gripau Blau. Aquesta era una forma, sí, sí, i doncs amb la guitarra, amb el banjo, perquè llavors tocava banjo, i doncs fet amb Terra Nostra. I aquest, després el segon, no sé com va conèixer un tio que va proposar de fer el grup amb el Paraia i l'Alà. És del 85, és la Pilarinca, és ell que va trobar la Pilarinca, va fer la més bona cosa del disc, és aquesta portada. No, no vull pas dir que sigui dolenta, però... Ho vam gravar el 85, doncs, feia 2 anys que havíem anat a Vilanova i la Jutro al festival. Sí. I aquí, doncs, vet aquí com era... L'hauríem d'entrevistar a la Pilarinca. Ja, ah, llavors, sí, perquè ha volgut fer coses... Ara ha fet 80 anys, em sembla. Ah. I després, l'últim que vam fer amb els Ministrils del Rosselló, a 3, doncs, Memòria, amb l'Ives Gras i la Valerie. Així, les afixes primeres, quan cantava tot sol, això deu ser a partir de l'any 77, aquesta fitxa deu ser del 77, o 78, no sé, però segur. Abans no es posava la data, eh? Eren fetes per poder posar aquí dalt, eh? I això, quan vam fer el disc, doncs vam fer a fitxes, aprofitant de la portada. Aprofitant la portada, i encara en tinc una pila, doncs que, vet aquí. Vam posar això perquè no trobàvem tu el nom, si no hagués posat un nom. Però ja, però no, si tu però... ets el jefe... Sí, sí, però bé, no m'ha agradat pas, mai m'ha agradat això de ser... En canvi, els ministris, no sé jo, són anys passats, però doncs ja està. I són... El que has fet ja no queda per fer. Però vull dir, si... Tens molta feina, eh? Sí, sí, però vull dir, tampoc no... Hi ha gent que han actuat molt més que no pas jo, però és que no... Potser que no pas estat tan repetitiu que altra gent que han hagut d'anar a tocar per bars o per llocs així, sempre per poder arribar a resistir.